Com a missatger reial he vingut a parlar amb vostè perquè les majestats, els reis d'Orient, tenen una sèrie de demandes que és precís complir-les. Lo primer, necessite que aviseu als xiquets i xiquetes a dormir pronte, perquè se fa tard, els xiquets estan nerviosos, que som retrasos a la faena. I els pares a dormir, perquè els pares se queden en la tele, se queden ahí en el Netflix, en la manta i la manteta, passa el que passa. I l'any que ve, un altre xiquet. Més regals i més jaleo. Jo estic a favor, però és molta feina. Això a nivell particular. Les sabates, per favor, les sabates que ja dos portes abans dius ui, ahí n'hi ha un familiar que s'ha quedat amb McGregor i ningú s'ha donat compte. Si he dit les sabates al balcó i no patirem ni la meitat de la mala gana que mos entra quan entrem a una casa d'aixes. I, ai, per favor, la cabalgada de Reis és per als xiquets. Els caramelos són per als xiquets, però estan els pares, això país el Circo del Sol, en dos paraules, els xiquets veuen que cauen caramelos, els caramelos no arriben a terra, els xiquets frustrats, els pares hiperglucèmics perduts. Por favor, no paraguas en la cabalgata de Reis. Espera. Mira, que mos faltava. M. Rei. Ai, majestat. Està institucional, espera. Estic en la reunió ara. No, ara que ho diré? Vale, estarà. Res, que si podem tindre una caixeta de biodramina per Melchor. Agarrar unes torbes al pobre home que pa què. Enfila el carrer a l'Ajuntament i veu ja els bombers en la cistella, ja està que no toca veure. Perquè abans, pues, per l'ascensor, una escala, perquè clar, a pujar-lo allà dalt, i es deixen caure com si fos un ou ferrat, l'home se maneja. I jo crec que aquestes són les peticions. Vostè creu que això ho podrem treure en clar? Vale, però recorda lo de la meva bicicleta, Que jo també he escrit la carta. Llame.